s'ha acabat la legislatura en un moment que estem a meitat del projecte de construcció de les obres i de muntar el consorci i de, diguem-ne, de posar en marxa el nou projecte de la Unió, no? Llavors jo crec que per lògica i per coherència ens havíem de presentar, no només jo, sinó tots els membres de la Junta Directiva per culminar aquest projecte, que al final haurà estat un projecte ben bé de 8 anys o més. O sigui, que és la Junta de les Obres de la Unió? És la... anem a veure... Les obres és el que es veu, però és la Junta de la renovació total del sistema de funcionament i modernització d'una entitat que estava anclada molt al segle XX en molts aspectes. I per què serveixen les obres? Per tenir un edifici per fer-hi activitats. Bueno, doncs aquestes activitats són les que hem de potenciar i hem de fer que la gent que ve de nou a Sant Cugat conegui la Unió, conegui les activitats que s'hi fan i digui, home, aquí hi ha una entitat que és molt activa. El que passa que no comunica gaire, o sigui, no comunica com ens agradaria que hagués de comunicar les seves activitats. En l'any 2010 no teníem ni la més remota idea de què volia dir salvar la Unió. O sigui, no teníem la informació real de tot, no? Llavors, bé, doncs, bueno, doncs, lògicament l'Ajuntament diu, home, jo no ajudaré una entitat que no fa bé les coses que s'han de fer bé. Té tota la lògica del món. I llavors nosaltres internament va ser quan ja hi va haver com un canvi a dintre de la Junta, com un relleu, i ens vam incorporar persones que vam dir, escolta, això s'ha d'administrar bé, s'han de solucionar problemes del passat, deutes, judicis, l'organització interna. Des del 2010 fins ara que estem al 2018, és aquest el resum. Entremig, et podria escriure 3 llibres, les obres, les no obres, el consorci, els estatuts, les negociacions, què val la Unió, què no val la Unió, què valen les obres, qui no... Vull dir, fer el projecte d'obres, per fer el projecte d'obres, quin tipus d'obres, a nivell global, només el teatre... O sigui, una sèrie de qüestions i d'opinions consensuades amb una comissió mixta, es va crear una comissió mixta, va ser una grandíssima idea i vam estar durant 2 anys llargs, quasi 3, reunint-nos cada setmana. La comprensió i la col·laboració dels socis i les seccions de la Unió, de tenir una sala estupenda de 200 metres quadrats per fer per assajar els bastoners o el grup Mediterrània, a reduir-ho amb una sala de 80 metres quadrats amb una columna al mig. Vull dir, l'Ajuntament li ha costat molt aconseguir aquesta sala, però és una sala que té una columna al mig. Llavors, molt bé, s'ha de reconèixer l'esforç de l'Ajuntament. També entenem que l'Ajuntament no té locals i infraestructures de sobres per redistribuir les seccions de la Unió i des de la Unió ens hem adaptat a el que hi ha hagut,